Molt bona tarda. 13.000 persones continuen patint Covid persistent 3 anys després del primer cas de coronavirus diagnosticat a Catalunya. Fatiga, trastorns de memòria, taquicàrdia o ofecs són alguns dels principals símptomes que pateixen les persones amb Covid persistent. Davant la manca de tractament farmacològic, el cap de Bufala Canyet ha engegat una teràpia grupal per ajudar els pacients a gestionar els símptomes. Dels 90 casos detectats pel cap de Bufala Canyet de pacients afectats per la Covid persistent, una desena de pacients participen en el projecte pilot de teràpies grupals. L'objectiu principal és millorar la qualitat de vida dels pacients a través de sessions on els professionals sanitaris fan una feina, sobretot, d'acompanyament. Hi ha tractament? Sí, però és un tractament rehabilitador per tractar de recuperar o millorar les habilitats que he perdut. No? Anem treballant diferents aspectes relacionats amb la seva malaltia. Treballem les habilitats neurocognitives, els hi fem fer treball a casa, treballem el dol, no? La pèrdua d'aquella salut que teníem abans, no? Treballem aspectes emocionals, aspectes cognitius, aspectes nutricionals. Tot i tractar-se d'una patologia que es pot manifestar amb 200 símptomes diferents, la manca de proves diagnòstiques provoca que sigui una malaltia infradiagnosticada. És per això que molts dels pacients afectats han d'esperar mesos fins a aconseguir confirmar el seu diagnòstic clínic i començar tractament. Van passar com 5 o 6 mesos i llavors vaig sopar la meva metge de capçalera i va dir: "No, és que tens Covid persistent." I a partir d'aquí, doncs, van començar a fer-me proves, el neuròleg, el cardiòleg, van fent electros, tacs, de tot, i bueno, per nombrar aquesta malaltia com Covid persistent. De sobte em sembla que tinc 80 anys i tinc 25, vull dir, això costa també d'acceptar. Els pacients participants en les teràpies grupals asseguren estar desenvolupant estratègies per acceptar la seva nova situació física i psicològica. Segons l'OMS, entre un 9 i un 12% de les persones que han passat la infecció pateixen Covid persistent. Ara l'objectiu és que els centres d'atenció primària liderin l'atenció juntament amb els hospitals de referència. Ja estan publicades al Diari Oficial de la Generalitat les restriccions d'aigua per la sequera que pateix Catalunya. Un cop entrin en vigor, quedarà prohibit a Badalona l'ús d'aigua per al rec de jardins i zones verdes de caràcter públic o privat, amb l'excepció del rec de supervivència d'arbres o plantes. També es prohibeix la neteja de carrers, clavegueram, paviments, façanes o edificis amb aigua potable. La sequera continuada ha portat a decretar noves mesures per reduir el consum d'aigua després que el govern ho pactés dimarts i l'Agència Catalana de l'Aigua hagi aprovat l'entrada en vigor de la fase d'excepcionalitat al sistema Ter Llobregat i a l'aqüífer Fluvià Muga. I és que acumulem ja 29 mesos de sequera a Catalunya i amb els embassaments en un preocupant 28% de la seva capacitat total. Som 224 els municipis afectats, on viuen gairebé 6 milions de ciutadans, especialment els residents a l'àrea metropolitana de Barcelona, on es concentra la majoria de la població de Catalunya. Així s'estableix una reducció de la dotació d'aigua mitjana de 230 litres per habitant i dia. En aquest context, l'enduriment de les restriccions no hauria d'afectar el consum mitjà dels habitants a l'hora de dutxar-se, rentar els plats o posar rentadores, sinó que les retallades en la dotació van més aviat dirigides a una reducció del consum municipal. Si ens fixem en el consum d'aigua, els ciutadans de l'àrea metropolitana són els més estalviadors, o malgrat l'alta densitat de població, el consum d'aigua és força baix. De fet, Santa Coloma de Gramenet és una de les ciutats que menys aigua gasta d'Europa, amb una despesa diària de 97 litres per persona i dia. A Badalona, la xifra es situa en els 102 litres. Badalona tornarà a disposar del 40% de descompte dels bons consum de la campanya de Nadal a partir del mes d'abril. La iniciativa comptarà en aquesta ocasió amb una inversió de 450.000 euros que triplica la del passat mes de desembre. Així ho ha afirmat tot plegat el regidor de Comerç i Serveis Socials a l'Ajuntament, David Torrents, a la tertúlia del Badalona Matí. L'impacte econòmic de la primera edició va ser de 543.000 euros, segons afirma el regidor. Per aquesta propera campanya a la primavera, Torrents preveu que amb la inversió prevista l'impacte per la ciutat voregi el 1.650.000 euros. Aquesta és una aposta, diu, que es fa des de l'àrea de comerç a través d'un conveni amb la Cambra de Comerç de Barcelona. Un acord que es mantindrà de cara a la pròxima edició i amb el qual es va poder garantir en la campanya de Nadal que els restauradors, la gent del mercat municipal i els comerciants, al cap de màxim 5 dies, tinguessin ingressats en el seu compte els bons consum. Els objectius principals, segons diu Torrents, és fer que la cadena sigui el més curta possible i que el benefici vagi al petit empresari directament.
i al mateix temps, a través d'aquesta dinamització del comerç local, es pugui aportar la solidaritat de la ciutadania cap a la gent que més ho necessita. Farem una aposta encara una miqueta més agosarada, és a dir, fins ara eren 10 bons que es podia descarregar la gent, aquesta vegada en seran 11, aquest 11è bo serà un bo solidari que ho estem tancant amb el Banc d'Aliments, aquest 11è bo, la gent que se'l descarregui, evidentment pagarà, si vol, els 6 euros, perquè és voluntari, els altres 4 euros els posarà l'Ajuntament de Badalona, i amb aquests 10 euros de cada bo el que farem és una compra massiva de productes per al Banc d'Aliments. L'exdirector del diari principal, Saúl Gordillo, es troba a l'interior dels jutjats de Badalona per declarar com a acusat d'una presumpta agressió sexual amb submissió química. Ha arribat a 1:15, acompanyat del seu advocat. La víctima també ha declarat avui, però ho ha fet 3 hores abans per ratificar la seva denúncia. Es tracta d'una redactora que va treballar al mateix mitjà de comunicació i que va denunciar Gordillo per uns fets que haurien tingut lloc el passat 1 de desembre després del sopar d'empresa. La denunciant va assegurar als Mossos d'Esquadra que Gordillo s'hauria ofert acompanyar-la en cotxe a casa després de sortir de la discoteca Polo de Barcelona. Posteriorment, l'hauria agredit a la zona de les Tres Xemeneies. L'anàlisi de sang que se li va practicar hores més tard hauria reflectit restes de benzodiazepines, substància química que explicaria les seves pèrdues de memòria envers aquella nit. Recordem que Gordillo també està sent investigat per una denúncia per abús sexual presentada per un altre periodista del mitjà i que data de la mateixa nit. Aquest fet hauria tingut lloc hores abans a l'interior de la discoteca. I aquest migdia s'ha fet la presentació oficial del número 3 a la candidatura del PSC a Badalona. És Fernando Carrera. El fins ara assessor i consultor socialista i que havia estat regidor del grup de Ciutadans a l'Ajuntament de Barcelona ha assegurat que Badalona és una ciutat que pot brillar molt més i que necessita un projecte de ciutat, ja que no ocupa, diu, el lloc que es mereix. Assegura que hi ha dues maneres de fer política, des de la confrontació i la crítica constant o des de la suma, el pacte i el diàleg, posant els ciutadans al centre de l'acció municipal. Al maig, diu, la ciutat es juga promeses o fets. Segons ha explicat, el Partit Socialista a Badalona és partidari de la política de fets i així ho representarà, diu, buscant projectes que portin un retorn a la ciutat, com per exemple ha esmentat la recent Copa del Rei. Sota el lema Badalona en positiu, Carrera ha assegurat que treballarà amb ambició i força de forma constant per fer de Badalona una ciutat millor. Sumar, arribar a acords i posar Badalona al centre. Ja n'hi ha prou d'aquells que es beneficien d'atacar sistemàticament el nom de la ciutat. No podem permetre que es parli malament de Badalona perquè és la nostra ciutat. Badalona té problemes? Clar que té problemes. Totes les ciutats del món tenen problemes. Totes. La pregunta és què fas quan detectes un problema. Hi ha 3 opcions. Una és negar la realitat. Una altra és fer el diagnòstic però no donar solucions. I una altra és entendre el que està passant i donar solucions efectives. Sardenya, Còrsega i Catalunya, 3 nacions sense estat. Aquest ha estat el lema de la trobada on Esquerra Republicana ha conclòs que cal coordinar els moviments independentistes d'arreu d'Europa. La formació ha reunit els acadèmics nascuts a l'Alguer, Nelo Cardenia i Marcel Farinelli, la diputada del Congrés Marta Rossique i el candidat badaloní Àlex Montornès. Més enllà de la situació de les 3 nacions mediterrànies, han parlat d'Escòcia com a referent en la celebració de referèndums d'autodeterminació. Un altre dels missatges llançats a la xerrada ha estat la necessitat de compartir estratègies conjuntes per impulsar l'encaix dels moviments d'autodeterminació dins la Unió Europea. A nivell europeu, ara ens trobem en una circumstància en la qual s'ha de poder veure quina és l'entrada per a aquells països que s'autodeterminen a la Unió Europea. I, per tant, és més important que mai, ara mateix, poder-ho fer de forma coordinada. L'anhel a la llibertat, de pensar una altra Europa on les fronteres no siguin les fronteres dels estats-nacions, sense que hi hagi cap mena de constriccions, obligacions que venen d'aquest estat centralitzat de la vella Europa. I centenars d'alumnes hi han passat per l'11a Fira de l'Ensenyament de Badalona, que des d'aquest dijous i fins demà se celebra a l'Escorxador. La mostra vol ser un aparador de tota l'oferta educativa existent a Badalona i al seu entorn, i aquest 2023 ha recuperat la normalitat prepandèmica.
Després de tres edicions afectades de ple per la pandèmia, la Fira de l'Ensenyament de Badalona ha tornat amb força i aquest dijous més d'un miler d'estudiants s'hi han passejat en busca d'orientació en estudis postobligatoris. A banda dels estands, per aquests dos dies s'han programat prop d'una quarantena de xerrades. Una d'elles ha anat al voltant de la FP Dual, que s'ofereix a la ciutat. És el sistema en el qual els alumnes que estan fent un cicle formatiu, el segon any fan la formació a l'empresa. No són unes pràctiques, no són unes pràctiques normals, sinó que fan 1.000 hores. Val? A més, aquestes 1.000 hores estan remunerades. Recomano per qualsevol alumne que vulgui dedicar-se a un perfil tècnic, que vulgui estudiar i que vulgui treballar. És totalment recomanable per tenir una sortida professional amb molta demanda. El nostre cas és el primer any que fem que col·laborem amb l'escola de la Pineda per la formació dual i estem molt contents. Un dels aspectes més interessants és que a moltes xerrades participen estudiants que expliquen la seva experiència. És el cas d'en Kevin, que està estudiant FP Dual a l'Institut La Pineda. Te da la opción de poder formarte y salir ya o bien con un empleo o bien pudiendo tener la opción de buscar empleo porque ya tienes una experiencia adquirida habiendo hecho prácticas en una empresa. Durant tot el matí de dimarts, grups de joves de secundària han passat per l'escorxador per orientar-se i acabar de decidir cap a on continuaran els seus estudis. L'Antonio i l'Eman, dos alumnes de tercer d'ESO, en són un exemple. La fira ens ha ajudat, pues, a lo mejor, si la gent no té clar el que vol fer, o sea, et guia una mica i a mi m'ha agradat molt perquè la veritat que t'ajuda molt. I el d'esport, tant com màrqueting o estetició, estava bastant bé. Les preguntes que tenia, sí, m'han donat respostes i ara estic molt clar que faré màrqueting i que és molt guai. Tens que tenir molta experiència, però amb els temps estaré bé. Un any més, un dels espais que més expectació ha aixecat entre els alumnes ha estat la Human Library, on els interessats poden conversar amb més d'un centenar de professionals sobre determinats oficis. Dissenyador d'aplicacions web o desenvolupador de videojocs han estat dues de les professions amb més afluència d'interessats. I obrim plana cultural parlant de l'escriptora Gemma Ruiz, que ha presentat el seu llibre aquest dimecres, Les nostres mares. Una novel·la que vol homenatjar a les dones dels anys 50 que van haver de renunciar als seus somnis perquè les seves filles tinguessin més oportunitats i un futur millor. L'obra literària retrata a 10 dones molt diferents que van patir el franquisme i la manca de drets de l'època que no les va permetre fer la vida que elles volien. Es tracta d'una desena de personatges de ficció creats a través de converses amb diferents dones. La majoria d'elles són nascudes als anys 50. No obstant això, hi ha dues que són filles d'aquestes dones i que la Gemma Ruiz les utilitza per fer una comparació entre les dues generacions. La majoria són dones nascudes als anys 50, val? Per tant, la generació de les nostres mares, però he posat també dues filles de la meva generació, de la meva edat, perquè actuïn també de mirall, és a dir, és evident els avenços que hem fet, no es pot comparar, o sigui, el que s'ha construït, que nosaltres tinguem la vida regalada, entre cometes, que tenim, és incomparable, però sí que quan venen els fills ve aquesta doble càrrega que encara les de la meva generació assumeixen d'una manera desigual. La novel·la s'ha publicat aquest mes de febrer i ha estat la guanyadora del Premi Sant Jordi, un premi que ha considerat especial perquè feia 19 anys que una dona no el guanyava. La presentació del llibre s'ha dut a terme a la seu d'Òmnium Barcelonès Nord i es tracta d'un dels actes dedicats al 8M, el Dia Internacional de les Dones. I aquest dimecres s'ha obert el període d'inscripció de curtmetratges per la secció oficial de l'edició número 49 del Filmets Badalona Film Festival, que es farà del 20 al 29 d'octubre. El termini finalitzarà el 15 de juny i el cost d'inscripció d'un curtmetratge és de 5 euros si es fa abans del 30 d'abril. Passada aquesta data, el cost serà de 10 euros. No obstant això, els cineastes de Badalona tindran la inscripció gratuïta. I més de 1.200 alumnes d'un total de 36 escoles de Badalona participen aquests dies en les jornades del Badacorfol. La zona esportiva municipal de Can Cabanyes acull fins aquest divendres una iniciativa amb un objectiu doble. Per una banda, donar a conèixer un esport minoritari com és el Corfol i per l'altra, que els alumnes de les diferents escoles s'interrelacionin.
El corfbol té similituds amb el bàsquet, però amb diverses particularitats, entre elles que es tracta d'un esport d'equips mixtos. Durant les sessions d'educació física, l'alumnat aprèn aquesta modalitat esportiva que després posa en pràctica jugant amb altres escoles a les jornades de badacorfbol. L'objectiu principal és que s'ho passin bé fent esport, que coneguin nens i nenes d'altres escoles, que coneguin casuístiques diferents, perquè hi ha vegades que tenim nens o nenes amb cadires de rodes, amb discapacitats físiques, és el que li dona valor, no?, a aquestes jornades, que puguin compartir, que es puguin respectar, que es puguin ajudar. Evitar el contacte físic o no botar la pilota a terra són algunes de les normes del corfbol. Durant les jornades d'aquesta setmana, però, s'han inclòs algunes regles per tal de fer el joc més inclusiu per un alumne amb discapacitat visual. Porto un guia i quan tinc que fer la passe, pues, tenen que estar en silenci. I alguns piquen perquè jo pugui passar la pilota. Ara hem jugat contra una escola que hi havia una noia que tenia discapacitat visual. Si ella la tocava, perquè com que no veu la pilota, si la tocava era com si l'agafés. Unes normes que des de l'escola Josep Carné han afegit i que s'expliquen als alumnes d'altres escoles abans que l'àrbitre xiuli. La resta de normes funcionen igual. O sigui, les adaptacions sempre s'intenten que siguin les mínimes possibles per no canviar l'essència de l'esport i perquè tampoc la persona se senti com... han canviat tot perquè jo pugui jugar. No, la història és que pugui jugar tocant el mínim possible. I en aquest cas, la veritat és que ha funcionat molt bé. La jornada de badacorfbol s'emmarca dins la iniciativa del badesport, entre les quals també es troben el badatletisme i el badaorientació, entre altres. I després d'una setmana de descans en la competició de Lliga, aquest cap de setmana torna la primera nacional femenina de futbol amb el Sígol, que es desplaçarà fins al camp de l'Egea. El conjunt aragonès de l'Egea són les penúltimes classificades i només han guanyat 4 partits en tot el campionat. Però per intentar assolir els 3 punts, el Sígol haurà de recuperar l'olfacte golejador que se li ha resistit en els dos darrers enfrontaments contra Son Sardina i Collerense. És fonamental una victòria contra uns rivals que lluiten per sortir de la zona de descens, ja que s'han d'assegurar tots els punts d'aquí a final de Lliga, sempre comptant que l'OSCA, primeres classificades, no falli. El tècnic de les badalonines, Juan Antonio Ruiz, disposa de tota la plantilla amb el dubte de la davantera José González. El duel entre l'Egea i el Sígol es disputarà diumenge a les 12 a la localitat aragonesa. I amb el Sígol posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Recordin que poden seguir informats als nostres perfils de les xarxes socials i als butlletins horaris de Radio Ciutat. Gràcies per seguir-nos un dia més. Que passin una bona tarda.